molt honorable senyor Ximo Puig i Ferrer, consellera d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, honorable senyora Elena Cebrián Calvo, directora general de Desenvolupament Rural i Política Agrària Comuna, il·lustríssima senyora Maite Chafer-Nácher, director general de Comerç i Consum, il·lustríssim senyor Nacho Costa Pina, alcalde de Moixent, excelentíssim senyor Teófilo Fito Martí, alcalde de Fontanars dels Alforins, excelentíssim senyor Julio Bioscallín, membres de l'equip de govern i de la corporació municipal i jutge de pau, presidències i representants de les associacions locals. Avui és un dia importantíssim per a la Font de la Figuera. Per segona vegada des de l'inici de la democràcia ens visita el màxim representant del govern valencià, el president del Consell de la Generalitat Valenciana. Benvingut siga aquí a sa casa bé. Avui també, per primera vegada, l'Ajuntament ha volgut recuperar l'U de la Font de la Figuera, mostra cultural dels nostres 703 anys de vida com a poble valencià, per donar la benvinguda a la Casa de la Vila, al cap del Consell i a la resta de membres que l'acompanyen avui, i per l'honor que ens suposa la visita i desitjant que el Consell que vostè presidís tinga en consideració la Font de la Figuera, que comptem amb el seu compromís. Com a primer poble valencià entrant per Castella, li pregue que ens faça la dedicatòria en el llibre d'or de la Vila. Moltes gràcies.
Bon dia, benvolgut alcalde, consellera, membres de la corporació, membres de les entitats, associacions de la Font. Moltíssimes gràcies de veritat, alcalde, per la vostra benvinguda en el dia de mai. I vaig a llegir un poc allò que us he posat com a testimoni. La Font de la Figuera es porta, cruïlla, sentiment i ànima dels valencians. És un honor, estimat alcalde, poder signar en aquest llibre reafirmant l'aliança entre la Generalitat i l'Ajuntament de la Font envers la millora de la vida dels ciutadans. Un compromís comú per avançar en el progrés social, econòmic i cultural. L'avançar que naix de la festa, del goig, de la tradició, del moment i del futur. El vi com mostra d'allò que és ben nostre i que ens obri les portes del món. El coratge de tot un poble que vol dansar junts cap a l'esperança d'un món millor. Gràcies per estar benvinguda inoblidable i ànim perquè els valencians, junts, ens espera el millor futur. Una abraçada i gràcies al poble honrat i treballador de la Font.